Fer Poble volem presentar una moció de mobilitat al proper ple de l'Ajuntament per tal de resoldre els problemes que té Llinars en quant a mobilitat. Són problemes associats a aquelles persones que no volen dependre del vehicle privat per a la seva mobilitat i, a més els problemes d'accessibilitat i seguretat per mobilitats diferents del vehicle privat. Els àmbits de la moció són el carril bici i el transport públic. Pel que fa al carril bici, hem identificat que cal millorar o adequar el carril bici des dels barris més allunyats fins al centre del poble i alhora fer un circuit pels centres educatius. També caldria, segons les necessitats dels veïns, implementar carrils bici entre alguns barris de Llinars o el nucli de Llinars i Cardedeu. Pel que fa al transport públic, hem identificat millorar la xarxa interurbana per afegir alguna parada en alguns trams entre la part més allunyada del poble i el centre del poble i després estudiar la viabilitat d'un minibús que seria una solució per gent gran o per gent amb mobilitat reduïda per connectar els barris més allunyats amb el centre del poble.